Sé que és molt egoista això que estic dient, però diguem-li a l'opinió pública. Comencem-ho d'això. Comencem-ho que això ve. I per descanviar, en fi, com una cosa com els m'heu escoltat dir una vegada, que també és una riquesa cultural, perquè totes les nostres cultures venen d'arribar de gent de fora. Fem, sisplau, aquesta pedagogia. Val la pena que la fem i que comencem a... És absurd, perquè a més, malauradament, aquesta idea està sorgint aquí i està sorgint amb aquest senyor que es diu Trump, que fa una muralla de 3.000 quilòmetres entre Mèxic i Estats Units i té el desvergonyiment de fer-la quan el seu propi país, els Estats Units, es queixava fa uns anys de que els russos, amb mala pata, havien fet una muralla a Berlín que tenia 63 quilòmetres. I ells que es queixaven d'una muralla de 3 quilòmetres, ara que fan una de 3.000 quilòmetres. Diguem-li a l'opinió pública, que estan totalment equivocats. Mirem que els mitjans de comunicació expliquen aquestes coses. I l'últim aspecte que volia treballar, per no allargar-me més, és que també, per altra banda, estem desitjant que hi hagi un país nou. Afortunadament, veig gent aquí, moltes enginyeries roques, i els que no la portem doncs ens l'imaginem. Què vol dir això? Que desitgem un país nou. Però atenció, un país nou, de debò. No ha de ser només la Catalunya amb autogovern, que per descomptat el volem, amb autodeterminació, que per descomptat el volem. Ha de ser també un país que compleixi totes i cada una de les demandes que tenen aquí els nostres companys de la Carta de Drets Socials. Ha de ser un país radicalment diferent. No volem un país perquè sigui exclusivament independent, no. Volem un país perquè sigui independent i a més sigui el país com cal. Perquè a mi se'n diu que és un país independent per ser com el que tenim ara. No cal que fem cap viatge. Necessitem un país independent de debò. I què voldria dir? I amb això faré un dibuixet amb el que acabaré 5 o 6 coses d'independència que hauria de garantir aquests drets socials. Primera qüestió, no garanteix els drets socials, però és de tal vergonya que si no el canviem no farem res. Amb això sí que ens hi hem anat acostumant. Deia en Marc que l'any 2011 fèiem reivindicacions, però aquest l'hem continuat fent. Un estat independent, que en hores d'ara ho ha sabut tothom. Ha de ser sempre una república, no pot ser mai una monarquia. Això de la monarquia està completament passat de moda. Aquí, a Anglaterra, a Suècia, a Holanda, al Marroc, al Japó i on vulgueu. Què vol dir una monarquia? Una violació de drets humans, perquè col·loca una família per damunt de les altres famílies. Quins privilegis ha de tenir una família per damunt de les altres? Em penso que la seva drets humans ens col·loca tots en la mateixa situació. Per què hem d'admetre que una sigui per sobre de les altres? De cap manera. És una vergonya el que ens han ensenyat aquestes 2 darreres setmanes els de la monarquia britànica. Un conjunt d'un centenar de paràsits no fent altra cosa que exhibicions constant de moda amunt i avall, que sant el fill, que sant la nora, que sant no sé què. I encara aquest dematí al diari ens ensenya la fotografia del més petit d'aquests bailets, un xicotet que és fill o net o besnet, ja no sé què, de la reina, jugant amb una pistoleta, perquè li ensenyen jugant amb pistoles ja des que té 3 anys. Impresentable. Impresentable la família reial britànica, impresentable la d'aquí i totes impresentables. I a més d'aquí amb un agreujant que col·loca els homes per damunt de les dones, perquè mira per on, si les coses anessin per allò de la primogenitura, hores d'ara no teníem un rei, ni una reina. Ja està. Per tant, res de monarquia. Però això no cal que m'hi fiqui, perquè penso que tota l'opinió pública ho té molt clar. Cosa que no és veritat quan van començar el procés d'independència. Recordo les primeres discussions, l'any 2010-2011, que és quan va començar aquesta bona gent, havia coincidit en programes de ràdio de gent que deia no, és que podríem ser independents amb una monarquia, una mena de Commonwealth. Deixa't estar Commonwealth de històriques, s'ha acabat. República i revés. En segon lloc, una cosa que és evident, i els que em coneixeu ja sabeu que és una obsessió meva, però ho hem de repetir-ho tantes vegades com vulguem. Una Catalunya independent ha de ser sempre un país sense exèrcit, cap tipus d'exèrcit mai, cap tipus d'exèrcit mai. Vaig fer la meva tesi doctoral sobre els exèrcits, una mena de vici que tenia. Vaig trigar 11 anys en fer-la, el qual vol dir que la feia molt a poc i molt malament. Però mira, al final, una de les conclusions, no pas l'única, una que em vaig treure, m'ha quedat gravada per tota la vida. Al llarg de la història, els exèrcits no han servit mai per res més que per protegir els rics en contra dels pobres i prou. I l'únic soldat que mereix un aplaudiment
és el desertor i para de comptar. Crec que hem de tenir les coses ben clares. Ens comencen a dir que si Catalunya 27, 28.000, què vol dir això? Quina ximpleria és aquesta? Què farien 27, 28.000 soldats? L'exèrcit espanyol en té 144.000. Tonteries. Res. Les amenaces que tenim ara són amenaces ambientals, són amenaces socials, com intenta resoldre la Carta de Drets Socials, són amenaces de dignitat personal. No són amenaces militars. Traiem-nos del cap. Catalunya ha de ser sense exèrcit. I com més ha de ser aquesta Catalunya? Bé, ara ja entraríem més en el tema que ens ocupa aquí. Una Catalunya, evidentment, que tingui una economia al servei de les persones. I això sí que ens ho diu clarament aquesta carta. Començant pel tipus d'empresa. Per descomptat que no canviarem el sistema econòmic d'avui i demà, que ja m'agradaria, però el que no podem entendre són aquestes empreses, el mateix Marc feia referència a les càrniques i coses així, que tenim a hores d'ara, que només pretenen el lucre, el benefici, el guany. No. Hem de canviar la tipologia d'empreses. Quan era jovenet, a la facultat d'Econòmiques, ens preguntava algú, mira, tu que estudies Econòmiques, què prefereixes? El sistema capitalista nord-americà amb empreses privades o el sistema comunista soviètic amb empreses públiques? I uns companys meus i jo ens vam inventar unes coses de sortida pataneres. Ni privada ni pública, que deia ni capitalisme americà ni comunisme soviètic. Autogestió iugoslava. Reconec que avui en dia dir això és una mica perillós, perquè l'autogestió iugoslava, tal com era de per a Iugoslàvia, és proposar-s'hi... Però, sens dubte, en aquell temps, si ens recordem, les empreses vol dir que no eren ni públiques ni privades. Eren d'aquí treballa. Igual que hem dit, ja ho deia el senyor Carles Marx, que per ser d'ara compleix 200 anys i l'hem de felicitar, que la tierra per a qui la treballa, doncs també és evident que l'empresa és el que treballa. Què vol dir que un capitalista allà lluny que no pot trepitjar mai l'empresa prengui totes les decisions de quants empleats hi ha i quins expedientarà i quins expedientarà? De cap manera. Són els que treballen l'empresa els que han de prendre la decisió. I és curiós, perquè això de Iugoslàvia és potser anecdòtic, però va funcionar bastants anys. I qui ho va implantar era un curiós personatge, que per altra banda era bastant dolentot, que es deia Josep Broz, alias Tito. I quan en aquest Tito li deien, escolti vostè, aquest sistema d'autogestió iugoslava, on se l'ha inventat? I ha vingut per inspiració divina, l'ha pres a algun lloc, ell sempre responia el mateix. L'he après a Catalunya. L'he après a Catalunya. Perquè mira, però aquest senyor havia sigut, quan era el jovenet, un d'aquells brigadistes internacionals que va venir a ajudar la República quan era agredida pel feixisme. I aleshores es va passejar per aquí, era l'any 36-37, havia conegut tot el sistema de col·lectivitzacions que havia establert a Catalunya, el sistema del Fons Popular, li va agradar, el va fer a Iugoslàvia i va funcionar altres. Hem d'intentar tirar endavant sistemes d'empreses cooperatives. Només faltaria. Això sí que si les hem establint milloraran bastant els sistemes aquests de drets socials dels catalans. Empresa d'aquest estil. Què més? Un altre aspecte, abans l'he esmentat una mica de passada. Finances. Evidentment, la banca aquesta especulativa. Aquesta banca que permet que un directiu cobri 650 vegades més que un empleat no pot existir més. Una banca que treu milions i milions de benefici. Una banca que estafa sistemàticament els impostos. L'empresa a Espanya més estafadora d'impostos es diu Banco de Santander. Té sucursals en 36 paradisos fiscals. Enganya a tot arreu. Fa 2 anys va morir en honor de multitud un senyor que es deia Emilio Botín. Tothom va alabar les seves qualitats bancàries. Ningú va dir que el senyor Emilio Botín havia mort amb 12 processos judicials criminals de frau fiscal. El Banc de Bilbao, no tants, però amb 10 o 12 seus en paradisos fiscals. No pot ser. Crec que l'actual president del Banco de Santander hauria de confirmar, ho vaig llegir no fa gaire, la senyora Patricia Botín no pot entrar a Argentina perquè està condemnada a presó per frau fiscal que va fer quan ella era la presidenta del Santander a Argentina. No podem tenir bancs estafadors d'aquesta manera, de cap forma. Una Catalunya independent ha de canviar radicalment la banca. I què ha de fer? 2 opcions. O bé, banca pública, i abans he insinuat que Bànquia, no en el cas català, però en el cas espanyol podria ser pública, tenim una petita institució, que és l'Institut Català de Finances, que penso que també l'haurien de començar a engrandir una mica, i se'n parla de vegades poc, i si no la tenim banca pública, com l'hem de tenir? Ja sabem tot, perquè han fet xerrades especials, allò que es diu banca ètica.
que és una expressió una mica incomprensible, perquè és allò que els filòlegs diuen un oxímoron, però de totes maneres hem de començar a parlar de banca ètica. Aquesta és la Catalunya que hem d'anar definint per complir drets socials. Què més hem de fer? Doncs un parell de coses més i acabo. Quina altra? Una que és clàssica. Començar a pensar en la protecció del medi ambient, en la protecció del demà, en què tenim problemes greus que ens han de portar a creure que una Catalunya independent ha de ser sobretot partidària del decreixement. Tenim 3 o més, però sobretot 3 problemes que funcionen des d'aquest punt de vista, que es diu esgotament de recursos, que es diu contaminació i que es diu escalfament global. No podem pretendre una economia que es desenvolupi sense limitacions amb l'escalfament global, amb la contaminació i amb l'esgotament dels recursos. Un recurs tan important com és el petroli, tan important, sembla que té data de caducitat. 60 anys. D'aquí 60 anys no hi haurà petroli. Com poden suposar, a mi no em preocupa perquè necessitaré coca. Però alguns de la sala necessitaran. Podran d'aquí 60 anys anar en cotxe? Bé, potser sí. Que ningú em digui en cotxe elèctric. Mentida. Perquè amb un 70% l'electricitat surt del petroli, no farem res amb això. I a més, per guardar-la amb aquestes piles, fan falta unes plaques de liti que no es troben enlloc. De manera que per aquí anirem malament. Ara, algú podria dir, sí, home, el cotxe podrà anar amb biocombustible. D'acord, amb biocombustible. De què surt el biocombustible? Del blat de moro, del maïz, com dieu aquí, daxa, o no sé com diu. Panís. Doncs ve del panís. I què fem? Quina barbaritat estem fent? Estem traient panís de l'alimentació humana per dedicar-lo a l'alimentació al cotxe. Que els hi preguntin si no els indígenes mexicans que tenen la seva tortilla de maïz que els hi costa més trobar. No podem anar d'aquesta manera. Ja ho dic, a la ciutat de Barcelona, molt bonica, molt elegant, molt agradable, fan cada any el saló de l'automòbil. De cap manera. Han de fer el saló de la bicicleta, el saló del patinet, el saló del tramvia, el saló de l'autobús, però mai el saló de l'automòbil. Mai, per favor. No podem anar amb aquesta manera. Escalfament global.